Mentrestant, les protestes continuen sorgint al llarg del territori. Aquest dimecres, a les 8 del vespre, una cinquantena de manifestants han tallat la Ronda Sud de Granollers per demanar la llibertat dels presos polítics. La policia ha donat pas alternatiu i ha pogut obrir un carril d'entrada a Granollers per evitar el col·lapse en una hora crítica. La manifestació, amb una seguda que tallava 3 dels 4 carrils de la marxa, ha transcorregut de forma pacífica i no hi ha hagut incidents, a banda del malestar d'alguns conductors. D'altres, però, han mostrat el seu suport al tall de la ronda, una seguda que ha posat punt i final de forma pacífica.